Bon dia a tots i benvinguts al nou capítol de Casa Nostra. Com estem, Miguel? ¿Qué Ets pasa? molt guapo, eh? ¿Qué Has pasa? vingut Ahí molt bé. estamos. Pensava que havies vingut, pues això, bueno, dic, No, yo he venido de gala, para ponerme un poco a la altura de sí. Severino, ¿no? De- Que ya de- estoy harto de sentirme por debajo de él, tío. Y Que después tens que le algo? jodan. Has quedat també amb alguna xicona o...? no. No? Hoy chill. Sí, mira, ¿Sabes? no, és que al final, tio, jo vinc així cohibit. Perquè se planta així davant nostre, tio, i és com, jo no puc fer el Por programa. eso yo, no sé, estoy harto de Alucina. tener mi autoestima por los suelos, Li ¿sabes? vaig a Porque dir- vengo aquí y viene él con sus ropajes, con su bigote y tal, Li vaig obligar a que vinga en xandall, tio, que se posa una peluca o algo. o en calzoncillos, tío, y Perquè ya entre está. ese rapadito así no militar que me du. El bigotito. No Bueno, puc, no. buenos días, buenas tardes, queridos espectadores. O Buenas. espectadores, no, oyentes. ¿Oyentes? Oyentes. Entes Entes. que estan ahí. I res, vull anar a parlar d'un tema que la veritat és un poc diferent a lo que tenim acostumats aquests últims programes sense entrar molt a la figura de Llíria. I avui anem a un tema que és vital per a molts i és la figura del xaletero. Avui anem a parlar exclusiva de les urbanitzacions, Residenciales. exacte, els xalets, i tota aquesta població de Llíria que probablement està apartada perquè no la considerem en el dia a dia o no està ahí en les nostres reivindicacions que per ara han Yo fet el conozco poble. gente que vive en los chalets que en su puta vida ha pisado la ciudad. ¿Sabes? Es más, tengo un amigo, o sea, Papi, desprevenit. tengo un amigo que es solo de Valencia, o sea, que yo lo conozco solo de Valencia, no ha pisado allí en su vida, que su novia llega un día y me dice, ¿tú sales por Giria? Porque yo tengo una casa en Giria y yo, ¿qué? No te viste ni en la puta vida. Esa- Y me dice, no, es que yo tengo la casa en el chalet y nunca bajo. O sea, la casa en el chalet, joder, el chalet en las afueras y nunca bajo. Y yo, ¿se puede considerar así alguien de Giria? O sea, A mi va passar lo mateix, tio, en Saragossa. sí. En Saragossa, un company meu de classe me va dir, sí, tio, és de Llíria, no sé què. Pues mi tía vive en la vall. Ella, de Zaragoza. Y yo, vale. ¿Tú crees que alguien se puede considerar o sea, tener esa identidad de pueblo, de soy de Giria y cuando en tu puta vida has bajado al pueblo? Claro, porque yo me quedé en plan, tío, pues lo último que esperaba es que tu novia, ¿sabes? Me dijera que es de Giria. Això entraria un poc en el nostre segon capítol, el de Ciutat Dormitori, que ja ho comentaré, no sé si podria considerar el ser de Llíria, perquè el ser de Llíria és un poc... correspon a uns codis i a unes conductes, a unes identitats culturals que a lo millor pues, la gent dels xalets no té per X motiu o el que siga. Disculpeu la gola que des de que tornarem d'Ucrània, Miguel i jo, ha sigut impossible recuperar-nos. Se nos pegó el sífilis. Sí, és que la sarna al final, dormir en ixes llits. Però bueno, Que Lo yo te comento. estoy hablando de gente que está, por ejemplo, esta chica tiene su chalet en Montejarque. Y es lo que te digo, al final, pues Montejarque, ¿a cuánto está de Giria? ¿2 kilómetros? ¿Sabes? sí, a 3 quilòmetres, perquè Sant Vicent està a 3 quilòmetres, pues, Pues 3 kilómetros y claro, si no conoces a nadie en el pueblo, no has pisado el pueblo en tu vida, pues eso, sorprende, ¿sabes? Es por eso que hay que tener en cuenta toda la gente que vive en las urbanizaciones, porque al final, ¿cuánto era? Que lo hemos mirado antes, la población. Això és el que volia començar, que pràcticament aproximadament entre un quart i un terç de la població són xaleteros. No ho diguem en torn despectiu, sinó per referir-nos a... Són gent que No, viu yo no en tengo nada en xalets. contra, o sea, sí, yo lo veo bien, al final bueno, es una fuerza Jo no impulsora para el, tienes en contra, para el yo- desarrollo yo tengo amigos residencial. chaleteros, no, da igual, ¿no? No, joder, pero que es lo que te digo, es algo que un impulsor para el desarrollo del municipio, el desarrollo de Giria, no sé, tiene muchos, vamos a desarrollar y hay que tener en cuenta pues los factores económicos, también los cambios demográficos y sociales que se han producido, no sé, o sea, también que aporta cosas buenas también que, pues eso, el desarrollo de las urbanizaciones, cosas buenas y cosas malas, hay que entender también un poco los desafíos que supone y las oportunidades, ¿sabes? Totalment. De fet, anem a començar un poc en la línia marcada que teníem en el programa. Primer, pues, començar això, no? El que hem comentat de que un terç de la població de Llíria, un terç i un quart, són gent que resideix en els xalets. Que n'hi ha de tot. Vull dir, així hem fet un poquet d'èmfasis al principi de sí, no? Té un xalet en Llíria, no l'he vist en la vida. Però també passa en la ciutat com a tal. La ciutat, hi ha barris de gent que dius i sí, mira, viu així, no està en ninguna... No
participa en la vida diària del poble, no és una persona que digues està en les associacions de música o participa en falles, lo que sigui. O sigui, n'hi ha una quantitat de gent que, igual que passa en els xalets n'hi ha molta gent que és de Llíria i resideix en els xalets, i per tota la gent se li estranyarà que li diguen no, jo visc en un xalet. Ostres, pues tu te ves tots els dies ja, però jo visc en un xalet. I al contrari, no hi ha gent que digui no, jo visc en Llíria, jo visc ahí en el barri, ahí dalt de la Mola. Y te dirá, no te viste en la vida. Claro, al final también depende de la integración de la persona, ¿no? En la vida Claro. diaria Això del pueblo. Clar, això és un tema que parlarem ja en el de ciutat dormitori. Probablement a posteriori el tornarem a traure en més detall. Però, clar, anem a començar un poc en el context, no? Per què Llíria és una ciutat amb tanta urbanització, tant de xalet? Perquè bàsicament és la frontera. Llíria ja és l'últim poble, ciutat, que té este fenomen dels xalets. I esta proliferació urbanística, no, de la zona se dona un poc per... Bueno, igual que es dona en la Liana, es dona en la Pobla, es dona en tal... Perquè les lleis urbanístiques del moment se junten dues circumstàncies. Una és la pujada del poder adquisitiu de la gent, perquè abans aquestes cases, diguem, es feien en el poble, però te marques una circumstància d'una pujada de nivell adquisitiu i tecnològic, perquè també el cotxe té molt que veure en aquest tipus de situacions, en la qual la gent es pot permetir, pues, en els terrenos que tinga la seva família, pues, construir una caseta. I també la llei, al no estar tot això regulat, perquè, clar, antes aquestes coses són Sí, anecdòtiques. antes era más libre. Claro, i eren anecdòtiques, vull dir, realment la persona que se feia una caseta, o si no era una caseta rec, i era una caseta en plan una masia, un xalet gran, pues n'hi haurien 3 o 4 en tota la serra, o en tot el terreno ara. Claro, avui dia és una cosa, aquesta cosa ha canviat. Però aquesta permissivitat, no, les lleis, o que se menys es recovecos per les quals colar-se, i dius, bueno, al final, pues jo què sé, això era un taronxer, que això passa avui en dia en les balses de rec, avui en dia a ningú li deixen fer-se una piscina. Però si tu no tens una piscina, tens una balsa de rec, decorar en un logo del València, en taulellet, i a lo millor de 50 metres, pues és una balsa de rec, no passa res. Però clar, La pillería española. legendària. Bufón es leyenda, es Xina. Bufón. Yo soy bufón. Civilino, ¿tú qué eres? Es bufón también. És lo has bufón, dicho. no ho puc contestar. Bueno, prosigue, perdona. No, això, clar, aleshores, pues, d'aquesta proliferació, no, d'urbanitzacions de tota la comarca al Camp de Túria. De fet, si veus n'hi ha mapes que són exclusivament dedicats a això, i veus que la proliferació és espectacular. O sigui, Llíria no té res comparat en les zones com la Liana, perquè n'hi ha, si tu, per exemple, n'hi ha un mapa, no?, que és un mapa que marca, no?, inclús les cases, no?, i els blocs de vivendes que n'hi ha en el mapa de la província de València, i veus que des de l'Eliana fins pràcticament a Torrent o a Paterna hi ha una quantitat de xalets que bàsicament no n'hi ha camp, és tot xalet. O sigui, és com si hi haguera una ciutat enorme entre aquests termes municipals. Normal que avui en dia hi hagi tant d'èmfasis en tot això, en legalitzar-ho i de més. I més, si entrem ara en el cas exclusiu de Llíria. Perquè Llíria, com hem dit, s'ascrivís, no, a esta lògica de pues, la gent que tenia camps, pues, se feia la seva caseta, dia, vale, pues, este taronxer que tinc el desbrosse totalment i me vaig a fer així un xalet o una caseta, no sé què, clavat en el camp, igual que passa en Benaguasil. En Benaguasil, precisament, se pot veure encara pues, camps que són, bàsicament, són el xalet i el terreno d'alrededor del xalet segueixen sent taronxers. O sigui, que realment és pues, que han agafat un camp, han construït damunt la caseta, en la piscina, el que siga, i la resta continua exactament igual. Però el cas de Llíria és paradigmàtic i crec que n'hi ha certa ficció perquè, a diferència de la Pobla, de Ribarroja, tu, Miguel, has estat alguna vegada en aquestes urbanitzacions, no? Sí, Pensé que pots... Mi pareja claro, es de una urbanización de Llíria. claro. No voy a decir el nombre porque no quiero que me identifiquen por la calle. Ya estoy amenazado de muerte. Sí, Sí, por Entre- algunos llirianos, ¿sabes? De algunas asociaciones. Por ejemplo, ¿cómo se llama? El del anterior podcast que hablamos. Oh, nada, iba a hacer una broma. Da igual. Que hablamos en el anterior podcast
Desde el empleo, no. Sí, sí. Ah, de la Federación de Comer. De la Federación de Comercio, eso. Ese nos ha buscado un sicario, bro. Ese nos está... Bueno, Sí, yo defenso que mirar vais del coche, tío, que a ver exacto, pero sí que sí, que pille. yo eso lo mamo, porque mi pareja es de una Home, urbanización del Llíria. I veuràs la diferència que n'hi ha entre una urbanització, per exemple, de la Liana Mm, o de la Canyada en... mm. Ja, la Canyada té paradímetro, ahí ja... No, Això ja no. és... Luego también comentarnos un poco la, joder, las comunicaciones que tienen las urbanizaciones, Claro, porque eso es otro tema, ¿sabes? claro, Que no claro. sé hasta qué punto... Claro, vivir en una urbanización está guay, pero si no tienes vías de comunicación buenas, porque... Depèn del cotxe, totalment. No, no, literalmente... Yo no o sea, claro, es que yo no vivo ahí, pero buses y autobuses y tal. El cas de Llíria sí que n'hi ha, sí que té ixe tipus de servici, però, mm, com comentarem ara, són coses anecdòtiques i que depenen Claro, al del lloc. final, hasta cuántas veces pasan al día, ¿sabes? Claro. O no sé, no, bueno, no, yo no creo que estén las organizaciones bien comunicadas. No, no, claro, claro. Pues això, el tema de les urbanitzacions de Llíria i les urbanitzacions d'altres llocs, n'hi ha unes diferències molt palpables. Molt palpables perquè en la zona de la Pobla, de la Diana, que són les més... Aquesta zona completament urbanitzada que he mencionat anteriorment, inclús incluiria Ribarroja, perquè crec que Ribarroja, no sé si entra també el terme municipal de Ribarroja en aquest tipus de... O, però la incluïm ahí, no? Perquè també per, per connectar-nos a aquesta zona, aquest triangle entre la Pobla, la Diana i Ribarroja, que són estan totes les urbanitzacions. Clar, aquestes urbanitzacions són molt diferents dels que nosaltres encontrem en el nostre municipi, perquè potser en un principi sí que començaven iguals, però alrededor d'elles s'ha creat no, un parc urbanístic i se li ha donat un ús, diguem, van mencionar com de luxe, per Es diferenciar-les así. un poc. Perquè n'hi Son ha zones que casas de alto standing són de... totalment terrenos molt grans, gent que se n'ha anat potser de la capital per a viure en una zona residencial aixina, molt més còmoda, més... I això ho veus tots els matins, quan tu agafes el bus des de Llíria a València, que el bus passa per Sant Antonio i per aquesta zona, tu veus que són zones que estan petades de gent, i estan petadíssimes, que pots pillar perfectament un atasco ahí, o sigui, pilles en l'autovia i el pilles en la urbanització, és espectacular. Clar, són gent que treballa en València, però busquen el viure en una zona més a l'aire lliure, més al camp, més tranquil·la, on van a aquestes zones que damunt les han habilitat en tots els requisits necessaris perquè siguin aquestes zones, que són zones d'alt standing, tenen parcs, no estan tampoc lluny de, per exemple, la Liana, és a dir, que estan comunicades. Hmm. I després tenim un altre tipus d'urbanitzacions que són urbanitzacions més rurals, anem a dir rurals, que és, per exemple, com podem trobar en el cas de Benaguasil, cas millor de Vilamarxant, que són urbanitzacions que estan més clavades en la natura i a mi no són tan comercials com les que hem vist en la Pobla o en la Y Liana. pueden tener un precio más competitivo. Totalment. Porque al final no es lo mismo tener una casa, es lo que te he dicho, en la Liana o yo qué sé, en Mascamarena, Torrenconil, porque ahí es, pues eso, son casas de lujo, tal, y aunque tengas un chalet pequeñito, pues simplemente el suelo va a inflar mucho lo que es el precio de la vivienda, ¿sabes? Y quizás es más rentable, pues eso es lo que has dicho, tener un chaletito en Benaguacil o en Llíria. Claro. I són zones damunt que crec, o me dona a mi la impressió des del meu punt de vista, que la gent que té aquests xalets o habita en aquests xalets és gent més del poble. És gent que és del poble i diu, jo vull viure en el poble però vull que algo més tranquil, no viure en el centre del poble. Què fan? Se'n van a aquestes urbanitzacions i al final segueixen estant en el poble però en una zona molt més tranquil·la. Sí, es una tendencia demográfica, ¿no? Mm. Que sí, es lo que dices, buscan entornos más apacibles. También yo creo que el factor del envejecimiento puede tener mucha incidencia, porque al final, pues ya no solo en Guinea, sino a nivel nacional, España es un país envejecido. Mm. Y también la gente que se hace mayor, pues busca tener un sitio, pues eso, donde esté más tranquila, que sean entornos más apacibles. Y no sé, son cambios demográficos que están yendo. Antes era un poco al revés, ¿no? Que la gente migraba de los pueblos a las ciudades y ahora es como que, no, o sea, no se vuelve a los pueblos, pero sí que quiere un poco entornos Sí, más sí, naturales, sí. más tranquilos que las Totalment, ciudades, ¿sabes? totalment.
Totalment. Podríem parlar de 1000 casos així, no? Per exemple, en l'època del Covid, la quantitat de gent que al veure que en les ciutats no podia fer les coses per les quals se n'havia anat a la ciutat, digué, vale, doncs què me queda? Treball i qualitat de vida? Me'n vaig al poble, tio. No, Si per exemple, jo estic en la ciutat per disfrutar d'uns servicis, pues, tindré la com, el tindré per anar al Corte Inglés, en plan, perquè jo veig així realment una ciutat que tens lo de la festa, el tindre la disponibilitat de servicis i materials. y el factor trabajo. ¿Sabes? Pero es lo que has dicho tú, a partir del COVID se ha desarrollado mucho el trabajo, el trabajar desde casa, el trabajar online. ¿Qué pasa? Que si tú antes ibas a la ciudad para estar cerca del trabajo, si ahora puedes trabajar online, Molta gent se'n torna pues al poble, tio. exacto. Perquè realment no... Claro, es un factor impulsor para el desarrollo de estas zonas residenciales. Totalment. Es que cada vez, yo creo que ahora va a haber un cambio demográfico muy fuerte a través de los años que van a ir viniendo, porque si la gente puede comenzar a trabajar online, que al final, la ciudad al final es un estilo de vida muy ajetreado, muy estresante, la gente ya, pues, con todos los problemas mentales que tenemos en Bueno, ahí pleno podríem siglo entrar, XX, que el propi capitalisme és un sistema... claro, pues al final la gente pues quiere tener pues un estilo de vida, pues, joder, bueno, con calidad. Claro, claro, O que a sea, mi... y una urbanización te va a ofrecer eso. Y un pueblo, o sea, pueblo, urbanización, lo que tú És que quieras. totalment, totalment. El d'estar en mitad de la muntanya Mm. és... Vamos, és que... Y que Giria tampoco está en mitad de la montaña. Es que Giria te da, Sí, me referisc a sí, Salet, en concret. pero Giria te da ese toque de estar cerca de la ciudad, pero también cerca de la naturaleza. O sea, de la montaña. ¿Sabes? Y que ya no es ya no es por el tema simplemente para la persona de a pie, sino yo creo que es el impacto económico a nivel local que genera en Giria, ¿sabes? Es bastante importante y bastante evidente. Porque ya no es la generación de empleo, porque tú al construir chalets, la proliferación de urbanística, de urbanizaciones, generas empleo tanto arquitectos, con obreros, ¿sabes? Con los fontaneros, que si luego los jardineros tienen que mantenerte, ¿sabes? Sino también los ingresos fiscales, ¿sabes? Claro. Que A nivell de, adicionales para el municipio. a nivell de població, claro. Si tu Claro. puges la teva població, són més diners que van a l'erari públic. Claro, y esos ingresos fiscales luego los vas a destinar para las infraestructuras de Giria. O sea, lo que nos quejábamos en el podcast de. Jolín, de Ciutat dormitori. la ciudad dormitorio, no, de que no estaban bien cuidados lo de San Miguel, Ah, sí, vale. ¿cómo se llama? Joder, Sí, el del bot, el del bot. Això parlàvem en el del bot. sí, Sí. bueno, pues sí, pues cuidar un poco más las cosas importantes que tiene Giria. Sí. Ah, el patrimonio arqueològic, Sí, el vale. patrimonio arqueológico, no me salía. Vale, vale. ¿Sabes? Pues eso, Claro, claro. no sé, puede destinar dinero. El problema que té Llíria és que té és un poquet d'idiosincràsia. I és que no està ni entre un ni en altre. O sigui, no és el cas de que són barris comercials, com és en la Pobla o en la Liana, però tampoc són barris residencials rurals, com és en Benaguasil o en altres pobles més xicotets, o en Vilamarxant. El problema que té és que Llíria s'ha creat una situació... Ha començat una evolució natural del fenomen que hem comentat al principi. Del fenomen de cada un se fa la seva caseta, se munta no sé què, se monta no sé quantos. Què ocorre? Realment les urbanitzacions en Llíria no són urbanitzacions planificades. No són urbanitzacions de, vale, anem a crear en esta zona la única urbanització que és aixina. I és la única urbanització legal de Llíria, i això és de veres, és la Vall de Llíria, que és l'única urbanització que ha sigut Planificado. planificada. Que jo vaig trobar per casa folletos que me feien molta risa perquè gastaven imatges de barris nord-americans, que era, vamos, molt graciós. Això ja no vaig entrar en el departament de comunicació de l'Ajuntament, però claro, a moldes i ja zona, no?, de la vall, la moldes perquè siga això, i li dones el servici, la infraestructura, urbanitzes, i a partir de la gent se va col·locant a viure. Vale. La realitat de les urbanitzacions de Llíria és que s'han creat a partir de xalets que s'han anat construint sobre la marxa, que no tenen alcantarillat,
No tenen... Que al final no es una planificación urbana integrada, ¿sabes? Porque no... Y claro, el ayuntamiento no cuenta, no tiene, no puede hacer, no puede tener en cuenta los espacios verdes, los servicios, no sé, un poco la preservación del terreno, ¿sabes? Porque si se ha ido construyendo sobre la marcha y no es algo planificado, Claro, también lo hace más difícil. s'hem enfrontat a aquesta situació de dir, val, tens de repente, als anys 90, 2000 ja, de repente tens una quantitat de xalets repartits, sense ordre, sense res, però que tampoc tenen els servicis que demanen. Com ara tindre servicis? Si és que com a molt tenen el carrer asfaltat i llau. En el cas de... En el meu cas particular, el carrer... Nosaltres no tenim el carrer asfaltat, d'acord? No tenim el carrer asfaltat perquè des de l'Ajuntament en qüestió, no és l'Ajuntament de Lleida, és l'Ajuntament, no s'ha pogut, diguem, financiar, no? O perquè aquesta urbanització tingui el carrer asfaltat. Però tampoc se deixa que la pròpia gent... O sigui, és un poc un caos, no? Però realment ha sigut els propis habitants de la urbanització han tingut que organitzar-se per a que el carrer mínimament no donarà asco. Ni es tinguera problemes d'inundació, ni siguem que estiguera arreglat. Claro, ahí te enfrentes a una situació de que tens una quantitat de xalets apabullant, totalment repartits sense ton ni son, més enllà de l'ordre que s'ha volgut seguir o com s'ha anat pues, mitjançant parxes no solucionant això. I després, claro, tens la reivindicació de la gent que viu en aquests xalets de, tio, jo quasi vinc 20 anys i no me tinc que anar a cagar a la muntanya, però millor tota l'aigua va un poc sec. Saps? O no se provoquen inundacions, o això no està ben fet, o els carrers no estan regularitzats. I hi ha un problema que és que l'Ajuntament se té que fer càrrec d'això. Sí, no, l'Ajuntament a vegades diu que es complicat. Legalment sí. A mí me da la impresión de que la comunidad, o por lo menos no, la comunidad, la participación ciudadana de la gente que vive en las urbanizaciones no es atendida. O sea, esas voces no son escuchadas realmente por el ayuntamiento. Porque sí que es verdad que a día de hoy tú vas por, yo qué sé, mismo incluso por Montejarque, y es que lo que has dicho tú es que no está asfaltado, ni siquiera está asfaltado la puta carretera en algunos Claro. tramos, ¿sabes? Y claro, y impacta un poco porque son, pues, zonas residenciales con casas buenas, entre comillas, y que vive mucha gente, y vas con el coche que vas dando trompicones. Sí. ¿Sabes? Que me voy a dejar yo ahí los dineros del podcast en el mecánico, ¿sabes? Tener que arreglar la transmisión, pues, Claro. no sé. Bueno, recordamos aquí que todo el que quiera aportar monetariamente, que contacte con Sibilino69 Tochito que Rechulón, que tiene Patreon. Exacto, que- será donado para mejorarme el coche, todo el dinero que... Exacto. Para poder explorar las urbanizaciones. No, Sí. però totalment. O sea, té tota la raó del món de... I jo sóc conscient de que legislativament l'Ajuntament sí que ha aconseguit evitar que aquesta situació vull dir, s'ha legislat per a que això passarà. Perquè sí que és veritat que Llíria és un punt molt interessant, perquè al estar connectat per l'autovia, pues, hi ha molta gent de València o que ve per així a treballar, diu, vale, ostres, jo me'n vaig a Llíria, que potser el preu del terreno és més barat que una zona més comercial o més propera a València, i per l'autovia estic connectat. Està de meravella. Entenc que per evitar aquesta proliferació, perquè de fet Llíria té un problema de parc urbanístic ara gran. Crec que no sé com estan les urbanitzacions, però dins del poble aconseguir una casa és impossible. Sé que s'ha legislat per evitar que les urbanitzacions, diguem, crezquen més dels terrenos marcats, que se plenen, no? Que digues, vale, pues, si com tens terreno lliure, tens que construir en tal. Però, el que dius tu, realment, per exemple, no sé, Montejarque, San Gerardo, pues tenim molts problemes, que segurament, pues, a millor plou, s'entra aigua en les cases, el clavegueram a millor és inexistent, carrers sense asfaltar, pous secs... Sempre són problemes graves que no sé fins a quin punt està atenent a les reivindicacions del poble. O la connectivitat, això ja és altra cosa. ¿Pero cuántos años llevan así? Des de la seva fundació, pràcticament. Pues eso responde a tu pregunta de hasta qué punto se está atendiendo
a sus peticiones. Claro, y sí que es verdad que n'hi ha molt... Porque esto no es que sea del año pasado. Yo desde que tengo memoria, los problemas que has dicho están así, ¿sabes? Totalment, totalment. I sí que és veritat que n'hi ha un moviment polític, no?, que de fet part d'ell estarà en el govern de l'Ajuntament, però clar, primer hasta quin punt podem contar que el poder polític va ser una solució a aquest problema. Perquè, clar, aquesta població pues, correspon això a un terç o un quart de la població total, però evidentment a l'hora de votar o de lo que siga no se van a articular respecte a això. Tenen que articular-se millor en crear un moviment ciutadà fort per a reivindicar aquestes coses. El que també me pareix fort és que des de les lleis urbanístiques i demés, arran d'això no es deixa que siguin els propis ciutadans els que diguen vale, pues jo poses diners per urbanitzar el meu propi carrer. Perquè això ha passat. Això ha passat de que si tu, per exemple, tens un carrer d'una urbanització que no està urbanitzat i dius, vale, pues jo poses diners i me l'urbanitze. Al millor te denuncia. I és com, o sea, tu no m'urbanitzes el carrer. Jo no me'l puc urbanitzar. Pues me quedo en la mierda. Entonces, claro, ¿qué fem així? ¿A viure en la inmundicia? Déjame gastarme mis propios dineros, por favor. Claro. O sea, No te los gastes tú, pero deja que me los gaste. tindrà que haver aquesta autonomia, no? Però que ja no te dic inclús que cada un a títol personal se faci al seu carrer, com si, jo què sé, Alex el Capo de impuestos para carreteras, ¿sabes? Que todo el mundo se faci al seu carreteras. Pero sí que, yo qué sé. También es verdad que las urbanizaciones se pecan muchas veces de obras ilegales, ¿sabes? Y que no... Claro, però diguem que se permitisca, no? Encara que sea supervisat per l'Ajuntament, de dir, vale, pues, no a títol personal, però una agrupació de veïns que diga, vale, presentem este projecte i que se permitisca fer. Perquè vale que l'Ajuntament no té un duro, no se vol fer càrrec d'aquest tipus d'obres per a normalitzar la legalitat de les urbanitzacions. Però almenys que dice que els propis habitants siguin capaços d'organitzar-se per a o de crear un projecte d'urbanització, que digues, vale, això està aixina, doncs per què no un anem a normalitzar? Perquè no anem a parlar ja de totes les casetes i mini urbanitzacions que n'hi ha que no estan ni reconegudes com a urbanitzacions. O sigui, tu busques en sectors d'urbanitzacions i no te deixen. Per què? Perquè són millor dos carrers que anem per així, dos carrers per allà, després te'n vas allà dalt, al límit del terme de Llíria i tens 6 cases. Sí, la verdad es que a nivel poblacional Llíria está muy diversificada. Està molt diversificat. Sí, sí, I sí. si veus en plan els datos que tenim de la població de Llíria, a millor n'hi ha com... Estem parlant de 20 nuclis de població o més, saps? I en algú vindrà 20 persones, 30, molt poquet. És un tema claro, a veure, solucions. Què vas a fer? Concentrar el poblament i dir, no, tu és que esta casa la feres mal als anys 50, te la tirem avall al preu que està la vivenda. Ya. No, Hostia, no es que creo que sea factible. No, o sea, si me dijeras que la vivienda les regalen, pues dices, vale, pues mira, me dones a mí un terreno ahí y yo te dice el terreno este para tirar la casa o lo que siga, o el banc, o para que normalitzar les urbanitzacions, que totes estiguen en una part i que l'altra siguen camps o siguen indústries o lo que siga. Però no és tan senzill fer això. Hay que sería contraproducente también. Es que lo que te digo que al final las urbanizaciones sí que pues dan beneficios a la comunidad de Llíria. Home, claro, sí, a terme de població, pues evidentment que una persona te pague més val tindre pues, una zona de 30 cases que els 30 te paguen impostos a tindre un camp, a millor que és un descampat, més que un camp. Ya. Claro. Claro que no creo que interese mucho al ayuntamiento, ¿sabes? Poner trabas a los residentes. ¿Sabes? También te digo, ahora que me ha surgido una duda, poniéndome un poco modo verde, Ujú. ¿sabes? ¿Hasta qué punto a nivel ecológico, medioambiental? Claro, porque la proliferación de pues tantos chalets durante las últimas décadas pues ha afectado a lo que es al terreno, a la naturaleza, ¿sabes? Sí, això també ho penso molt. Perquè, per exemple, quan Porque es jo muchísimo terreno he lo que vist se ha molt abarcado. a córrer en la buitrera i en la buitrera passes per un xalet. O sigui, passes literalment el camí que té la buitrera, vale, no és el xalet enmig del camí, però al costat tens una urbanització tal qual. Entonces, hasta quin punt no... Els xalets se van acabar menjant tota la natura que tenim en Llíria.
Ah, porque eso también son uno de los atractivos de Iria, joder, que es lo que te comento al principio del podcast, que es como que tú estás mitad y mitad, mitad ciudad, mitad naturaleza, ¿sabes? Pero si al final todo el espacio verde te lo vas comiendo, ¿sabes? Me extraña que aún no haya un chalet en medio de San Vicente. Sí. Pues ahí. I Sant Vicent jo penso... Bueno, el tema de Sant Vicent podríem inclús comentar-ho en l'altre programa, però penso que Sant Vicent està prou degradat i que podria donar-li més bombo. A mí me gusta. No, però parla que en tota això la proliferació dels xalets, realment te pares a pensar, tio, i està... no te sents tampoc en un parque, perquè com a res tens un xalet, a res tens un altre, o amplies el parque per a que doni més la impressió de que és més gran, sí que es podria fer bé, o col·locar més arbres, ampliar el terme d'això, els camps que costa, pues, Sí, sí que es verdad que se ha quedado un poco però se queda molt, en medio de todo el s'ha parque de quedat, San sí, s'ha Vicente. quedat molt xicotet. I igual que dius tu, o legisles per tindre zones verdes de veres, que Llíria no té zones verdes, per molt que de, no, és que hi ha un percentatge de... I aquest percentatge crec que no és legal. Si algú diu, va, i diu, vale, el Llíria que té que tenir un 30% de percentatge de zona verda no se complís, perquè l'únic parc que té gran és la bombilla, i realment la bombilla quan creixes te dones compte que és enano. O tu legisles per tindre zones verdes de veres i zones protegides per a que aquesta proliferació de xalets no se menja aquests parcs, més tinguent en compte que ara està revitalitzant-se la indústria en Llíria, o tindràs un problema serio. Perquè s'anem a convertir en una altra... en la ciutat dormitori que comentàvem en el capítol, però mal. Mal perquè serà... Això serà... I això és un tema que no volia traure perquè ho vaig comentar amb vosaltres de si comentar o no, perquè pense que ja està prou tractat, però a mi Llíria m'ha donat moltes vibes de suburbi. D'anar en cotxe i recordar-me a dir, pues, vaig per Aldaia, o vaig per Benetússer. Sí, Sí, la gent, la manera de ser dels carrers, m'està donant, començar a donar aquestes vibes. I pense que si la natura i esta protecció entorn als xalets que tenim va afectar això, pues a lo millor sí que n'hi hauria que donar-li més èmfasis i claro. més controlar. Al final es un poco, pues, encontrar un punto medio, ¿sabes? O sea, yo sí que he defendido que da beneficios, pero claro, hacerlo de manera, la construcción, una construcción masiva de chalets, pues tampoco estoy abogando por eso, ¿sabes? O sea, hay Pero que buscar un término medio, porque al final también con tanta construcción pierdes un poco la identidad cultural del pueblo. Y bueno, lo que estás diciendo tú pierde un poco lo que es la esencia de Lliria, que Lliria siempre ha dado las vibes de ser eso, pueblo tradicional, de que todo el mundo se claro, conoce, claro. aunque seamos más de 20.000 personas. Que tampoc estic dient que siguem de repente així se convertim en xelva. Que rebutgem tota la modernització. Tenim que aprendre... No és tant rebutjar lo modern, sinó aprendre a viure en ello. Això és clar. Si tu, per una part, o t'entregues com un animal a esta modernització, o te negues a ella, no estic dient bé, disculpeu. O tens dues opcions, en este cas. O tu t'entregues com un animal a la modernització dels xalets, de la indústria, no sé què, per convertir Llíria en una potència, i a preu d'això perds la identitat de poble, A mí eso no me gustaría. o tens l'altra versió radical, que és que Llíria rebutja tot això, digues no fes xalets, no fas no sé què, no fas no sé quantos, i visc com un poblet xicotet, rural, tot bonico, tot no sé què, no, Pero així al final serà. la gente se iría. Claro que se n'aniria. La En gent plan, aniria a València perquè la gent se vol adaptar al sinó dels temps. I així vindrien, pues, a millor, pues, això, gent que busca relajar-se, busca allunyar-se, però Llíria s'ha convertit ja en la última línia es que de Lliria está cerca de València, eh? Valencia, pero tampoco está tan cerca. Però és que Porque, però és el límit ja. O sigui, per molta gent, realment, la línia ha anat avançant. Antes era Torrent, ara és la Liana, Sant Antonio. Tu realment passes Sant Antonio i ja estàs, per mi és com entrar en València ja. O sigui, realment és, literal. és polígono, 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 polígono. El club este de campo que era enfront de Quinépolis, València. Fin. Sí, sí. I enseguida serà Llíria. Què vas a fer? Vas a entregar-te a la modernització com un animal? Pues eso? Vas a aïllar-te del món pensant que ningú progressa? O vas a intentar controlar-ho per a no quedar-te darrere i per tampoc perdre la identitat del poble? Penso que aquest és el punt, que n'hi ha que centrar-se i els sales són un punt vital de tot això.
por lo que abogaba al principio de este mini debate, que yo habría que buscar un término medio. Que al final tú no puedes ni integrarte mucho a otro ni rechazar mucho la otra postura. Tú te tienes que adaptar a lo que pues, el mundo contemporáneo te pide y el desarrollo de la civilización y de la sociedad. Y pues quizás a lo largo de los años, lo que tú dices, pues Giria pues, se verá más afectada por los polígonos. No sé, tampoco tenemos que dejar eh, eso de que perdamos la identidad y tenemos que luchar también un poco porque Giria, pues eso, siga pues lo bueno que tiene Giria, su naturaleza, sus tradiciones, sus fiestas, la gente. Y mientras pues el pueblo y los que vienen aquí sigan abogando por eso, pues yo creo que no habrá problema. Y también mientras los que están en el ayuntamiento y tal, también sientan un poco lo que es ser de Giria, los valores. ¿Sabes? Un discurso bastante profundo. ¿No, Vicente? De veritat que sí, tio. Jo pense que podríem clausurar ja el Sí. programa en això, perquè pense que no tenim res que aportar. Mos agradaria conèixer l'opinió de la gent que viu en els xalets sobre com és la seva situació des de dins, de com ells viuen tant la integració en el poble com les reivindicacions, no, de les seues, dels seus problemes, si bon corresposes, si no. I pense que, igual que molts temes que hem tractat així, pues, antes o després tornarem a ello, Lo tocaremos por encima en algún momento. seguríssim. Saps que si no se més dilació, anem a passar a la programació cultural de la setmana. Avui duem unes cosetes, també algo que dir al respecte. Programació de cultura. Anem. Primer tenim l'aula de ciutadania, que el tema d'aquest mes, crec que és mensual l'aula de ciutadania, és el centenari del naixement de Pasqual Guídanos, un escriptor internacional. Pasqual Guídanos, per a que no ho conega, és un escriptor nascut en Llíria, que resulta que bueno, va marxar a l'estranger, es va convertir mitjançant el pseudònim de George White en un dels escriptors de ciència-ficció més importants d'Europa. I així ningú es va enterar. Un detall també a mencionar, fins molts anys després, de fet, inclús el propi escriptor es va... Mira, això ve al pelo pel tema de xaleteros. Ell va tornar així buscant relax de la vida europea a un xalet Todo vuelve, bro. i no es va enterar de la repercussió de la seva obra fins molts anys després que el van trobar, perquè clar, la va escriure en pseudònim i tot això. Bueno, continuant en el tema. És el tema de la ciutadania d'aquest mes. El tenim el dijous 30 de novembre, en l'IES Laurona, a les 7 de la vesprada, i l'entrada és totalment gratuïta fins completar aforament. Després tenim teatre, el teatre L'Últim Ball, disponible el dissabte 2 de desembre a les 7 de la vesprada, el Teatre La Unió. El preu d'entrada són 5 eurets i les entrades es aconseguiran per l'app de Llíria o en Cultura. Així m'agradaria comentar una cosa i és el per què no es poden comprar les entrades per taquilla. Vull dir, és un poc complicat el fet de dir... sí, les entrades es poden comprar els 2 dies anteriors. També per posar èmfasis en això, vull dir, primer, les entrades no es poden comprar en taquilla. Si vols comprar les presencials, és que anar al Departament de Cultura els dies 30 i el dia 1, o sigui, els 2 dies anteriors. Pense que és una manera un poc complicada de que la gent pugui anar a aquests jocs. Vull dir, si t'ofereixes un servei de teatre, el preu és totalment assequible. Pues la facilitat de fer-ho per l'app me pareix molt bé, vale? Online, qui no pugui baixar al poble a comprar-les o el que siga. Però per què no? Més fàcil encara que en el moment allí en taquilla pugues comprar tu l'entrada. A foro no crec que és complet, el Teatre La Unió. Crec que té vora 700 o 800 jocs. No és plena en cine, no crec que és plena en teatre. Des del meu punt de vista, potser després sí que és plena. Per què no posar la facilitat de simplement comprar-les en taquilla i entrar? No és una cosa que no acabem d'entendre i m'agradaria des d'ací pues, fer una crida de dir, no sé, penseu, no sé, a millor després té tot el sentit del món. Si té tot el sentit del món, agrairíem una explicació des de casa nostra. I finalment, parlar del cine en la Unió, encara no sabem les dates exactes ni l'hora de les pel·lícules que anem a promocionar ara, perquè avui este programa el dia 27 encara no han dit
quins dies seran, però bueno, diguem les pel·lícules que estan en programació, en cartelera pròximament. Tenim Wonka, que és una preqüela de Charlie en la fàbrica de xocolata, i que per lo que hem vist de més en trailers, pues sembla que serà en el format d'un musical, no? Pues contant la història de com Wonka es van convertir des de viure en el carrer a convertir-se en el famós fabricant de xocolata que nosaltres coneguem. I ja per últim, la nova producció de Disney, Wish, que pròximament estarà disponible també al cine de la Unió. I en així tenim la programació cultural d'aquesta setmana. Miquel, vols dir alguna cosa, apart de lo guapo que vas avui? No, no, no. Yo ya mi participación con antes ya había acabado con Pense el que tema. és un molt bon programa, pense que estem contents de comentar aquest tema perquè el tema dels xalets en Llíria és un tema molt important, no es parla lo suficient perquè sempre s'olvidem, no, de situació fora d'extramurs que podem dir. Moltes vegades també aquest aïllament de que pues, la gent que viu als xalets potser no té connexió en el poble, no pot reivindicar Eso que no la seva tienen situació. participación, no tienen voz, ¿sabes? No, el ayuntamiento no les hace caso, llevan con los mismos problemas años y años y años. Anys i anys. I pensen que és un tema de vital importància per al poble. Aleshores, pues, des d'ací donem tot el nostre suport a la gent dels xalets en aquests problemes i Que joder, que aquí no les ignoramos, tío. Que nosotros no somos como los demás. Aquí Bueno, les damos voz, importancia y lo que se i merecen. de fet, si qualsevol persona vol comentar la situació dels xalets o mencionar qualsevol cosa, si estem oberts a fer una entrevista, inclús aniríem nosaltres, no fa falta ni que vinguin, al nostre estudi de gravació subterrània. Nos ponemos un precio para... Bueno, van a seguir gratis, quiero decir, tío. Bueno, gasolina hay que pagarla, estos amortiguadors també. Exacto, ya está. Es Que que, eso és... ¿no? Sí, Y que eso, que... esta medicina civil no tindrà l'ocasió d'eixir d'ací. Que a veure, si fem moltes bromes de que va molt guapo i demás, però perquè el tenim tancat en un armari i el traguem sols per gravar. Si és una altra. Exacto. Yo no sé cómo se alimenta, porque claro, yo solo vengo una vez a la semana aquí y yo no lo, o sea, como está en el armario metido, yo no sé quién, Yo creo que, bueno, viene Visión, viene a limpiar de vez en cuando, pero por el resto. o se pone por las mañanas a la luz solar y hace la fotosíntesis para... Bueno, xics, moltíssimes gràcies esperem que hagi disfrutat del programa d'avui. I res més que dir, sinó que sense més dilació. Sed felices.